Bones tardes, amics meus tots. Som l'Aro i el Sergi i això és No m'expliquis més pel·lícules. Bueno, doncs molt bones. Benvinguts a un programa més. Aquest No m'expliquis més pel·lícules. Avui fem un altre cop un programet. Avui som a 1 de març del 2023 i aquest és el programa número 2 de la tercera temporada. Què tal, Harold? Com va? Tot bé? Què tal, Sergi? Bona tarda. Ja tenia ganes, de tornar? Sí, ara feia dies que sí? I això no pot ser, això no pot ser. Estem d'acord. Ens devem a nosaltres. És un moment que jo m'ho passo molt bé. Ens devem a nosaltres. Em sembla fantàstic. Vinga, va, doncs avui... Carai, avui tenim una estrena de l'any passat, del 2022, que és una estrena que avui en dia encara ressona, i és ni més ni menys que aquest revisitet de Top Gun, en aquest cas Maverick, del 2022. Aleshores, si voleu, podem fer una mica de context, una mica de sinopsi, i a partir d'aquí en parlem. Et sembla bé, Harold? Em sembla fantàstic. Vinga, doncs a veure. La sinopsi de Top Gun Maverick, en aquest cas, és... representa que després de més de 30 anys de servei com un dels millors aviadors de l'Armada, Pete Mavericks Mitchell, que és interpretat per Tom Cruise, altra vegada, es troba on sempre va voler estar, superant els límits com un valent pilot de proves. Aleshores, és destinat a l'acadèmia de Top Gun amb l'objectiu d'entrenar els que se suposa que han de ser els millors pilots per realitzar una perillosa missió en territori enemic. Aleshores, Maverick es troba allà amb el jove tinent Bradley Bradshaw, que és interpretat per Miles Teller, un actor que a mi realment en altres pel·lícules m'ha agradat força i m'agrada força, en altres no tant, després en parlem, qui interpreta el fill del seu difunt amic, Gus, qui, recordem, va morir en aquella primera Top Gun. Aquí hi ha diferents trames a parlar. Una de les trames és aquest una mica conflicte de valors que té amb el fill del seu difunt amic. Una altra trama és la seva trajectòria amorosa amb aquesta de la parella. Una altra trama doncs, vindria a ser també aquest atac militar que hi ha contra aquesta base militar enemiga, etc. Bé, doncs... comencem, Harold? Comencem. Destripem una miqueta? Destripem-la. Vinga, a veure, vols començar tu a dir... Sí, per exemple, sí, anem a fer com una tertúlia parlant de la pel·li, si et sembla bé, i al final fem les puntuacions, en plan, vale, el que ens surti. Vale. Aviam, jo, com ja vaig comentar, vaig veure Top Gun Maverick, l'he vist que 2 vegades, la vaig veure la primera vegada, després vaig tornar a veure Ídolos de l'aire, la primera pel·lícula, i després vaig tornar a veure Maverick, vale? Perquè vaig entendre que el context el tenia una mica borrós d'algunes situacions que crec que són importants perquè és una pel·lícula que és molt emocional. Val? És una pel·lícula que et desperta emocions, les que siguin. En el moment que sigui, depèn de la persona que l'estigui mirant. I el context crec que era bastant important i tenia ganes de veure diguem, de refrescar la primera pel·lícula. Val? Després d'haver vist les dues, crec que estem davant d'un producte, jo crec que bastant bo, val? Que podria haver sortit molt malament, perquè recordem que el director no és el Tony Scott. Sí. Val? I vulguis o no, Tony Scott era com t'ho diria, a l'època dels finals dels 80, no? I era com firma d'una pel·lícula bona assegurada, un blockbuster. Sí. Tenia un estil molt propi de com comercialitzar la pel·lícula, de com vendre-la a l'espectador, i era una manera que tenia de fer-ho que a mi m'agradava molt, que a mi m'atreia molt. A mi totes les pel·lícules que tenen aquesta essència, no? dels 80 m'encanten. I crec que Tony Scott és un director amb molts recursos. Per això em feia por pensar què passaria si el Kosinski agafava la pel·lícula. Val? Crec que s'ha tret un producte de puta mare, parlant en plata. Crec que és cinema a l'antiga, el cinema que a mi m'agrada, el cinema que inclou cançons a la banda sonora.
aquest cinema de, com t'ho diria, d'acció de tota la vida. És així, d'acció de tota la vida. I crec que ha sortit un producte que no m'hagués esperat que ha sortit un producte de puta mare. O sigui, si t'agraden les pel·lícules d'acció i tens un dissabte no tens res més a fer a casa, mira-la. És una pel·lícula, com a vegades diem, que és palpable, que la pots... Saps? Que té cos. No com moltes pel·lícules que últimament que ja en alguns casos sí que és de manera encertada, però és d'efectes visuals, d'efectes especials, de generació per ordinador. En canvi, aquesta és una pel·lícula que, hòstia, és que la pots palpar. Té molta personalitat. La realitat. Sí. I sí, estic d'acord amb tu. La podia haver cagat molt, tot i que és un director que veient després el que ha fet, bueno, té coses força interessants, Hi ha pel·lícules des de, per exemple, Marea Roja, que ja va ser una mica més tard, però bueno, ja el 1995, El último Boy Scout amb el Bruce Willis. Increïble. Días de Trueno també en el seu moment, que potser evidentment és una pel·lícula menor, però ja és també del 1990, bueno, algunes de Superdetective en Hollywood, i després algunes pel·lícules amb el Denzel Washington, que a mi és un actor que sempre m'ha agradat, i hi havia una, a part del Asalto al tren Pelham, que és, bueno, és també d'aquestes d'acció, és aquest tipus de pel·lícula. Tu et refereixes al Fuego de la Venganza. Tu refereixes a les pel·lícules d'acció que va treure el Denzel Washington, no? D'aquestes típiques de... No, hi havia una altra, que és del 2006, que es diu Déjà Vu. La de Déjà Vu, sí, val. Molt interessant. Jo en el seu moment, quan la vaig veure, em va agradar força. No la veus destacable com a director el Tony Scott en el Fuego de la Venganza? I el paperàs que fa el Denzel Washington, també. Correcte, sí, també, és veritat. La tens presents, no, aquesta pel·lícula? Sí. Vull dir, és una altra que recupera les pel·lícules d'acció d'arma letal, les pel·lícules de Jungla de Cristal, no? Sí, exacte. Al 2004. Sí. No per gènere, sinó per... És aquesta manera d'entendre el cinema. Sí. Que és com molt palpable, com molt... No sé com dir-ho, com molt... que ho pots tocar, és com cinema que te'l creus. No que et creguis la història, sinó que... No sé, que és tot com molt de veritat, com molt... Hosti, són efectes especials de veritat. Si hi ha foc, hi ha foc. Si hi ha explosions, És això. I això és el que, en certa manera, a vegades també reivindiquem una mica, que podia retornar una mica aquest cinema també, perquè s'ha perdut moltíssim pel camí. Però sí que és veritat el que deies tu abans, el Joseph Kosinski, aquest nou director amb aquesta nova entrega del Top Gun Maverick, home, Déu-n'hi-do, se l'ha tret i ha fet un molt bon producte. També és veritat que s'ha envoltat de gent molt i molt bona. Això també és veritat, És que si no, jo no sé què hagués passat, perquè si tu veus quants guionistes té, que té 5-6 guionistes? Sí. Vale, perquè mira la filmografia del Kosinski. Halo 3, Gear of Wars, Tron, Oblivion, Doom... O sigui, vull dir... Saps, no? Sí, complicat. Sí, era una aposta arriscada. O potser ja sabien del que era capaç aquest home i van dir, vinga, a muerte con él. Clar, però és una aposta. No és algú amb currículum com el Tony Scott que tu dius, clar, òbviament el Tony Scott lamentablement no, es va tenir que ausentar l'humor negre d'aquesta pel·lícula, però ja havia de tenir un currículum, diguem, ja, no? Vull dir... Sí. I a més, que és això, el que estàvem dient, no? Que s'havia envoltat, a part d'un equip de guionistes important, un repartiment força bo, des del Tom Cruise, el Miles Teller, que és aquest actor que feia referència abans, que trobo que fa un bon paper. Segurament, després parlarem de les actuacions de tot el repartiment, que potser és millorable, per mi és destacable el Tom Cruise, la resta, és millorable. Si vols, ens fiquem ja, amb els actors? Sí, doncs, parlem. Sí, podem anar saltant d'un tema a l'altre, si vols. A mi, sincerament, potser la part dels actors, per mi és la part més fluixeta. No destaquen per res en concret. Són més o menys creïbles, però sense més. Però el que volia fer referència és aquest, el Miles Teller, que a mi és un actor que en altres pel·lícules, hi ha pel·lícules que no m'ha agradat, va fer una versió dels Quatre Fantàsticos que és horrorosa, però ja la pel·lícula de per si és molt dolenta, però en canvi hi ha la pel·lícula de Whiplash, que a mi em va
em va fascinar, una pel·lícula que em va encantar. I qui pugui rescatar-la i poder veure-la, estic segur que li agradarà, una molt bona pel·lícula. I en allà ell fa un paperàs. Per la resta d'actors, doncs, bueno, home, tenim el Val Kilmer, que aquí, clar, toca una mica la fibra sensible pel fet de com estava ell en aquell moment, com està, continua, perquè segueix viu, no? O sigui, fins on jo sé, segueix viu. Per aquest problema de fonia de laringe, no? El càncer de laringe que va tenir, o de faringe, o de gola va tenir un càncer. I clar, aquí doncs van a tocar una mica la fibra sensible, fent-lo sortir també, fent-se retrobar ells dos, donant-li uns consells com molt paternals, no?, cap al Tom Cruise. I, bueno, doncs també és destacable. I, per altra banda, Ed Harris, que a mi és un actor que també sempre m'ha agradat. La resta, doncs, bueno, jo afegiria a aquests actors que sí que crec que són destacables l'actuació de la Jennifer Connelly, realment. O sigui, sí. Ella, diguem que no sortia a la primera, i ha substituït, afortunadament, a la Kelly McGillis. Bueno, és que clar, aquí hi ha molta controvèrsia, no?, del per què han agafat a una i no l'altra. Bueno, però és que, vull dir, la controvèrsia s'acaba quan veus les fotos. Vull dir, aviam, anem a veure una cosa. O sigui, si vols ficar a la tia Mari darrere de la barra, doncs em sembla fantàstic. Jo crec que és un encert el tema de l'agafar la Jennifer Connelly. Crec que està de l'alçada, crec que està més increïble que mai, ja posats a dir, perquè deu tenir la tira d'anys. I crec que juntaria amb l'Ed Harris i el Val Kilmer i el Tom Cruise, que són... I també el que has dit, com es diu, el Tiller aquest. El Tiller aquest també, bastant bé. Miles Teller. Sí. L'actuació de la noia llatina també, Sí, també. O sigui, jo crec que jo crec que no hi ha cap paper que sigui realment dolent, sinó que estan molt sobre el 5, anem a dir-ho així. No? Un 5, un 6. Sí, home, estaríem d'acord amb això. Vale? I després hi ha aquestes actuacions, és el que estàs dient tu, suposo, aquests 4 que els salvem, que tenen una actuació doncs, més que es nota més, no?, per sobre de la resta. Sí, però per exemple el Ciclón, el John Hamm, que és aquest actor John Hamm, que és el Ciclón, que és el, diguem-ne, com el capità o el general, el militar aquest que està al cap del Tom Cruise, a veure, és bastant desitjable el que fa. Per mi, una actuació molt, molt justeta. També és veritat que és un paper bastant odiós, es fa odiar bastant, i aquí potser els guionistes, l'escriptura d'aquest paper és bastant cutre, perquè és el típic militar que, hòsties, joder, no fotis pals a les rodes, tio, estàs comandant una missió, doncs no vaig a tocar més la polla, saps? El guió del comandant, aquest, l'han fet a base de clichés. Totalment, exacte. És un cliché total. Li han dit al xat GPT clichés de malo, de pel·lícula, de tal, i pum. Militar cabrón. Este es tu guión. Però és que no cal ser tan cabrón i tan imbècil. És que no ho entenc. És un paper, per mi, sincerament... Que fins i tot al final s'alegra, però a mitges. Sí, exacte, que dius, hòstia, pita puta, tio, que estàs portant aquesta gent a morir, per dir-ho d'alguna manera, i tant se va batar el puto cul? És que no... De fet, hi ha una de les frases que té, que me l'he apuntat i tot. És un discurs, mira, el discurs superior, posa: ¿y qué voy a hacer? ¿Pongo en riesgo la vida de esos chicos? ¿O le hago capitán y pongo en riesgo mi carrera? Home, fill de puta, a tu què et sembla? Pues evidentment, pues pones en riesgo tu carrera. No sé, és que són aquestes frases grandiloquents que dius, pues és que de tan evident que és, cau en l'absurd. Sí, però en recordes l'escena que està el Tom Cruise a la platja, que estan jugant a la pilota i de més que hi vas i se senta, llavors ve el general. Jo crec que és com que sí, és un guió ple de clichés i en aquell moment el Tom Cruise li diu: tu buscaves un equipo, esto es un equipo. Vull dir, és com si l'està transformant, li està ensenyant la seva part, no? Bueno, és molt cliché, estem d'acord, tot i així és un actor que ha fet el que ha pogut, tampoc dubto que tingui papers destacables i ha tingut un guió de merda, amb la qual... Sí, jo crec que sí.
Bueno, en fi, la pel·lícula en general és una americanada total, eh? Una americanada no, una americanada total. O sigui, o no? A mi Sí. molts aspectes m'ha recordat la Pearl Harbor, que és una pel·lícula que jo És... odiava amb totes les meves forces. Odiaves en passat? Ara t'agrada o què? No, la continuo odiant, el que passa la tinc més o menys oblidada, però en el seu moment o sigui, la vaig odiar d'una manera... A més vaig anar al cinema a pagar diners, vull dir, horrorós. Però bueno, està molt ben feta, realment està molt ben feta. Tota la part d'acció d'aquestes persecucions d'avió, el seu entrenament, després la missió final, està molt xula. És veritat que em va recordar molt, a veure si tu estàs d'acord, la missió és gairebé calcat a Star Wars. No t'ho sembla? Ah, és veritat, és cert. Es foten en els avions És cert. dins d'un canó Sí. i han La de d'Estrella de disparar Muerte, sí. a un objectiu molt concret i després sortir. És clavat a Star Wars. És veritat, és cert, tio. Molt bé. Jo estava veient i dic... Sí, tu no ho vas veure? No ho vaig veure. Estava empinat en aquell moment. Només volia que tots sortissin amb vida. Bueno. Vull dir, estava gaudint de la pel·lícula, saps? Allà amb la tele, totxa, boom, no sé què. Sí. Pues a mi sí, quan ho vaig veure dic, hòstia, això m'està ressonant moltíssim, tio. Vaig veure ja uns paral·lelismes amb Star Wars molt bèstia. No, la veritat que no, tio. Sí, però bueno. Ben trobat. Poc es parla també del director de fotografia, eh? Ja, bueno, no sé què et va semblar, però a mi em va semblar excel·lent la fotografia de Top Gun Maverick. O sigui... Sí, perquè, clar, és que quan parlem de fotografia aquí es confon moltes coses, no? Quan parlem de fotografia molta gent pensa, no? Grans postals o grans imatges o grans no sé què... No, la fotografia abarca molt més que això. I el fet d'aconseguir unes imatges tan plàstiques i tan maques i tan ben fetes i tan fàcils d'entendre, això és la fotografia, també. Llavors, clar, no sé, bailando con logos, que té les postals... Clar. No és això la fotografia, que també, sinó que és els enquadraments, el moviment de la càmera, el saber estar en un lloc per explicar-te aquell moment, aquella història. Clar, aquella fotografia des de dins de l'avió, explicant el que està passant fora, amb aquests moviments ràpids, allò és molt difícil portar-ho a terme. I s'entén tot a la perfecció. Exacte. Des de l'entrenament fins a lo que... Ara després més cap endavant parlarem dels un forat de guió i una cosa que està malament, val? Però tema fotografia i / direcció artística. Aquests enquadraments que hi havia des de dintre del portaavions, amb punts de fuga centrats, em semblaven espectaculars. Van sortir com 4 o 5 imatges durant tota la pel·lícula, 4 càmeres en concret, que eren... Uau! Que dius, que maco, tio, però... Clar, tens espai, no? O sigui, hi ha molt d'espai, és molt maco tot. Sí. A l'inici em va agradar molt, també, parlant de fotografia així, no? Com tracten l'inici, que és molt grandiloquent, no? Un altre cop, però em va agradar molt el moment aquell amb el que ell fa aquesta missió suïcida, no? Amb el que arriba fins als 10G, etc. Home, al final el que vols veure és o sigui, t'està donant el que esperes d'aquesta pel·lícula, no? Que finalment moltes vegades parlem d'això, no? Per mi una bona pel·lícula és aquella que et dona el que esperes o et dona el que pretén donar-te, no? Que aconsegueix transmetre el que pretén i en aquest cas ho aconsegueix. Per mi en molts aspectes és un pel·lículot. Molts d'altres segurament falla. Segurament, sí. Ara explicaràs això dels forats de guió, que jo a mi em costa més trobar aquests forats de guió, em costa més trobar-los. Quan veig d'altres persones que els expliquen, dic, hòstia, doncs sí, clar, és evident, però a mi quan veig la pel·lícula potser m'hi fixo en altres coses i amb aquests forats de guió no m'hi fixo tant. Tu diràs volia comentar també... espera, ho tinc per aquí. Que he canviat de la...
Bueno, sí que és això. veritat que mentre busques això, mira, sí que és Sí. veritat que, perdona, en el moment en què fan un equip, ¿no? Y diuen, sí, pues tendrás que llevar a este equipo para el Top Gun, no sé què, para ir a esta misión que és quasi suïcida, no? O sigui, els ha d'entrenar en un temps límit, que a més li retallen el temps, sembla quasi per tocar-li la polla, però bueno, i, i diuen, no, és este tu equipo. I ves que són uns xavals que són absolutament inestables, Sí. saps? Que es barallen per qualsevol merda, són uns criajos de pati. Sembla que tinguin 20 anys i... Sí. I dius, però, en sèrio? O sigui, no podien ser una mica més estables? Però dius, bueno, pues venga, vamos allà, no? Però bueno, sorprèn, no? Que hagin de crear aquests com altibaixos, no? Com els han de posar com molt per terra perquè després quan ho aconsegueixin sigui com més gloriós, no? Exacte. Vale, perdona. No, estem parlant per parlar, no et preocupis. O sigui, no, el tema està que, aviam, jo entenc que un forat de guió o algo que en algun moment em treu de la pel·lícula perquè hi ha algo que no segueix una línia, no? Coherent. Jo entenc que... Sí. Vale. Llavors, han recordat que quan ell tria l'equip, vale, diu que el fill del Gus, el Gusanito, li direm a partir d'ara, que és el fill del Gus, sigui el seu operador. Però després no és el seu operador, després ell puja un avió i l'està manejant. Ell condueix un avió. Sí. I això a mi em va trencar una mica. Ja, és veritat. Ell el tria a ell i li diu, tu seràs el meu operador, com va ser el seu pare, és que és lo lògic. I després veus que ell condueix un avió i darrere té un altre tio. I dius, em vaig quedar com una mica pajarito de dir, no ho entenc molt bé. Què ha passat aquí? Exacte, què està passant. Ara bé, informant-me, també vaig veure que aquesta pel·lícula es veu que es va paralitzar la seva producció com un parell de vegades pel tema del Covid. Sí, ja vale? va enganxar. I amb el temps que va passar, que van passar bastants mesos, com més de mig any entre un tall i l'altre, suposo que al reprendre-la, entenc, guionistes, directors i tal, doncs venien com potser amb la idea una miqueta canviada, o amb idees noves, i van fer algun petit canvi. Perquè apareix al final, també coincideix que és al final de la pel·lícula. Ja, doncs és molt possible. Home, el que passa que, clar, hòstia, són pel·lícules d'un altíssim pressupost com per no mirar-se aquests detalls. Ja, però tu tenies aquell do, o suposo que el segueixes tenint, no? De veure en una pel·lícula l'escena del rellotge de la cuina que marca les 3 i després marca les tal i dius, és impossible, o sigui, com pot ser que estigui més aviat? Sí. Tu sempre t'has fixat en aquestes coses. I sempre ho hem parlat. Hem dit, què els hi costa? Però no hi ha 3.000 persones treballant allà entre operaris, penya de no sé què, de no sé quantos. Ningú ho veu, això? De veritat que ningú es fixa en el rellotge? Sí, justament això. Clar, llavors, bueno, no sé, són cosetes que dius, vale, tampoc passa res. Ara bé, el que jo et dic del Gus a mi em va treure en aquell moment, que era de plena acció, perquè començava l'acció allà, em va treure una mica de dir, però per què no és l'operari? Però si el pare era l'operari, ja dic que l'ha triat com a operari, com a operador. Per què no? I dic, hola, tio, no me jodas. Dic, bueno, vale, i segueixo veient. L'altre, que no és un forat de guió, sinó és una cosa que jo crec que entra dintre d'aquestes coses que ha ficat la pel·lícula en plan americanades, vale? Que és quan ells dos, cap al final de la pel·lícula, es queden sense les avions, intentaré no fer molts spoilers, vale? I el fill del Gus i el Tom Cruise. I quin avió troben per tornar? Un Tomcat. Justament el mateix avió de la primera pel·lícula. No me jodes, tio, que estàs en territori enemic. Què fan amb un avió americà de fa 40 anys? No té cap lògica. Sí, bueno, aquí, quan estan en l'encara aquest enemic, des del moment que s'estrellen, passa unes quantes coses que dius, joder, a veure, vale, em deixo enganyar. És la part més fluixeta de la pel·lícula. Sí, cert. Sí, aquell tros dius, bueno, aquí no han sabut resoldre massa bé la història aquesta, perquè sí que és veritat que en el moment que cauen, per exemple, cau primer el Maverick, després cau el Rooster, i va el Maverick, o sigui, posem el cas que podien haver caigut amb moltíssima distància. Moltíssima distància. Però el Maverick, de repent, es fot enmig de la neu verge que li cobreix fins a la cintura, es fot a córrer, es fot a esprintar com si estigués, jo què sé, en una pista d'atletisme. I sense cap... Com si fos un Terminator. Sí, totalment, tio, i dius, bueno, vale, sí, d'acord, molt bé, estàs corrent molt i estàs molt fort i tot el que tu vulguis,
però no sé. Tu te n'adones que estem parlant mostra'm molt... una mica de flaquesa, una miqueta, ni que sigui per actuar-ho. Fixa que tots els errors que trobarem o totes les coses que no ens agraden estan en aquesta part de... Quan acaba la missió, anem a dir-ho així. Sí, Quan la missió ha acabat, quan han disparat les bombes, a partir d'aquí hi ha coses rares. Vale. Ara bé, pensa com és que, tot i així, aquella part es salva. I vols que et digui per què es salva? Per la fotografia i la direcció. Perquè tant quan ell està corrent amb el travelling lateral a través dels sabres, allò és maquíssim, com quan els dos corren, que diu ara toca correr, per travessar la base que està en destrucció, també fan com un travelling lateral molt maco també. No sé, jo crec que la direcció i la fotografia salven aquell i els discursos absurds. O sigui, el que diguin poques coses i que siguin en plan com no memes, però més jocoso, el que estan parlant allà, això salva totes aquestes tonteries que estem dient que no sé per què les han fet, realment. Sí, és molt estrany. També el fet que entrin a l'engar aquest com si, saps? Roben un avió. No. Bueno, com si estiguessin robant un bicing d'aquí de plaça... Aquí jo vaig connectar una mica amb l'escena. Vaig dir, aquí hi ha un caos total. Acaben de bombardejar l'engar, hi ha bombers per aquí, ningú s'està... Hi ha un caos global. Doncs què pots fer? El millor, el que diu el Tom Cruise, fica't a córrer, correm cap allà. Per què? Perquè seràs un mes. Juguen amb aquest factor, no? Vale, però també és molt convenient que tampoc es troben a ningú a l'engar, també és molt... no sé, són tants factors. És a dir, primer, per una banda, t'han fet veure que és una missió gairebé impossible, perquè en algun moment, em sembla que ho diuen, és que no saldremos d'aquí, no? O sigui, t'ho plantegem com una missió absolutament impossible, perquè tota la seguretat que hi ha, tot el radar, tot el no sé què, vale. I de sobte s'estrellen amb l'avió, poden arribar corrents, en l'hangar on hi ha l'avió, que és molt convenient també que es trobin aquest tipus d'avió, no hi ha ningú vigilant, no hi ha ningú esperant, no hi ha ningú corrent per allà, no hi ha ningú que digui, bueno, i aquests que foten aquí, no sé. Per mi fa una mica cric, però bueno, què és el que dic? Que vale, sí, que lo acepto perquè portem ja una estona de pel·lícula, perquè és una pel·lículeta llarga, que no es fa llarga, però bueno, ja portes una estona de pel·lícula i dius, bueno, vull que m'agradi, saps? Arribes a un punt que dius, és que vull que m'agradi aquesta puta pel·lícula, perquè m'està agradant. Ha d'haver-hi una cagada molt gorda perquè a partir d'aquí me la tregui del damunt la pel·lícula i digui que no és recomanable. A veure... No, dic que és el pensament que jo tenia. O sigui, jo crec que de la meitat de la pel·lícula fins al final hi ha hagut, es nota un altre tempo. Pot ser. Es nota que han tingut pressa, han tingut molta cura a la primera meitat de la pel·lícula, molta cura, moltes coses que tu veus la primera i tu dius, hòstia, és que fins i tot les escenes del principi, de les lletres de crèdit amb les cançons típiques, aquestes dels 80, són escenes gairebé idèntiques. És com un homenatge també, hi ha parts de la pel·lícula que té molt de mimo la primera part. L'última part sembla una pel·lícula feta en plan... Ens han cancel·lat la producció 2 vegades pel tema del Covid. Hem tingut que canviar tothom a casa. Anem a acabar això. Vinga, rapidito. Que ha de sortir perquè volem estar nominats als Oscars d'aquest any. Punto, és així. Sí. Ja està. Sí, a més, el que dius, que a més acaben molt ràpid, perquè al final ja surten d'allà, tornen cap al portaavions i ja el remate final és quan arriben al portaavions. La passada. Jo no sé... Sí, no sé, o sigui... Com ho dic? A veure, sembla jo més una celebració de final de Champions. Que bien! Saps? Com si fos, no sé, l'aniversari d'algú, que no, és una puta missió militar on estan a punt de morir tots. Sí. Però aquesta és la part americanada que tu dius, que està molt exacerbada i es fa veure. O sigui, surt una mica la part realista, però bueno, que tornem a dir, vale, que és justament el que t'està donant, el que t'ofereix aquesta pel·lícula. O sigui, no esperis no sé... Ciudadano Kane. No, o altres pel·lícules bèl·liques que poden tenir un punt més de realisme. Aquí, doncs no. Ja sabem que és una missió d'americans per regocijar-se, saps? Per agradar-se. I bueno, ho acceptem, ja està, entrem dins del seu univers. Acceptem que vulguis treure la xorra perquè ets un americà i estàs per sobre de tothom. Bueno, doncs vale, ens agrades, ja està. Totalment. Sí, jo estic content que així recaudat bastant. Vaig a mirar quan ha recaudat. Sí. Perquè crec que ha fet bastant,
Home, taquillazo, sí, Sí, clar, segur. i pel que va Segur que és taquillazo. costar... També hem de parlar també del tema. Hòstia, 1.488 milions, tio. Déu-n'hi-do. És que clar, són xifres molt top, bèsties, És top 10. És top 10, segur. És top 10, sí, clar. Sí, està Sí. a la sala de Spider-Man i coses així, deu estar. Sí. Tema Tom Cruise, tio. Em sap molt de greu, però per mi està coronadíssim com el millor actor d'acció de la història. Em sap molt de greu, és així. Si tu mires la seva trajectòria i que ell, la seva involucració, com s'involucra ell en les escenes d'acció que no vol doble que ho fa ell agafa l'avió. Ell fa el salt en paracaigudes a Missió Impossible. Increïble. És una locura d'actor d'acció i crec que se li hauria de reconèixer en alguna gala dels Oscars. Se li hauria de reconèixer la seva carrera. Té una trajectòria que ningú la iguala a nivell de pel·lícules d'acció, és així. És ell. Increïble. I a més que sempre, jo no sé si la recordo alguna pel·lícula que digués, però jo crec que sempre, o gairebé sempre, està... O sigui, té un criteri d'actuació molt alt. És molt camaleònic. Fins i tot a Cocktail et treu un paper d'un barman que ja em diràs com fas això. Correcte. O Jerry Maguire, per exemple, també em va agradar molt aquella pel·lícula. No sé, té moltes altres pel·lícules que dius, vale, pues, inclús Entrevista con el vampiro. Home, sí. No sé, té moltes altres pel·lícules que... Algunos hombres buenos, exacte. Exacte. No sé, ara no tinc la llista per aquí davant, però estic tenint així una mica de memòria. Minority Report, també. Magnolia, també? Mira, Magnolia la vaig a l'altre dia. Magnolia també, per això te la trec. Quin horror, tio. O sigui, quina decepció de pel·lícula, tio. Quina decepció. Ja en parlarem un dia, En parlarem. Però et dic, ell està bé. És d'aquests actors que jo sempre que els veig m'agraden. DiCaprio, Joaquin Phoenix... Són d'aquests actors que els veig i dic, pues, crec que m'agradarà. La seva actuació m'agradarà. La pel·lícula potser serà una merda, però la seva actuació segur que m'agradarà. I sí, sempre donen la talla. I aquí, en aquesta pel·lícula, pues, també dona la talla. No sé, no sé com dir-ho. Ja no és perquè m'agradi com actua o no, sinó perquè m'agrada com queda en pantalla. Saps? Sí, es veu que la càmera l'estima, diguem. Sí, li dona valor. O sigui, sempre suma. És un actor que sempre suma. I en aquesta pel·lícula pues, també ha sumat moltíssim. Ha sumat moltíssim i la seva implicació és increïble. Altre apartat que hem de comentar és quins collons el fet de gravar les escenes aquestes d'avió. És increïble. Sí. Però, o sigui, en sèrio? En sèrio? O sigui, com collons arriben a fer això? O sigui, la resta d'actors ho van fer també? No ho sé. Sé que al Pentàgon, crec que va ser, es va negar bastantes coses de peticions que van fer. Sí. Vale? I van tenir bastantes limitacions en aquest aspecte. I al igual que el tema de la tecnologia, de com van ficar totes aquelles càmeres dintre del d'allò de l'avió, van tenir que fer un suport especial amb unes càmeres especials per poder gravar des de dins. Clar. Vull dir que aquesta pel·lícula realment s'han fet molts esforços. Molts esforços. I és una pel·lícula que és un resultat més que bo. Més que bo. Sí, és que, bueno... és que, saps quin és el tema quan parlem de pel·lícules d'acció? Que ja de per ser, si no és Ciudadano Kane o 12 hombres sin piedad, ja tot l'altre és merda. Tot l'altre és merda, perquè no, home, no, tio, que té igual de valor totes les escenes d'acció que ha fet en aquesta pel·lícula el Tom Cruise, que una actuació d'algun fragment de 12 hombres sin piedad, només perquè la càmera doncs, triga 3 minuts en enfrontar-hi, saps? Que tot és un pla seqüència. Sí. Bueno, no sé. Sembla que sempre es dona més valor a les pel·lícules o a les actuacions dramàtiques que no a les actuacions exacte, això mateix. De comèdia, d'acció, són com categories inferiors, no? Per d'alguna manera. No? La valoració, sempre el rasant és diferent, no? Sempre es mereix com d'una manera diferent, no? Sempre que és una pel·lícula dramàtica, doncs, està com una mica per sobre, sempre, no? Llavors... és com injust, és injust. Clar, jo què sé, a Avatar li dones menys valor, la primera, per exemple, tot i l'èxit que va tenir,
però perquè és una pel·lícula en 3, majoritàriament amb 3D, diguem, amb molt efecte digital, I homes blaus. que són els homes blaus, i és una pel·li que no té grans diàlegs perquè és el típic guió de Disney, vale, em sembla fantàstic. Però, hòstia, s'ha de veure, tio, que van fer màgia amb tècniques revolucionàries en 3D, que Cameron se'l va treure. I tant, totalment. Vull dir, no perquè no sortiu una persona plorant durant 3 minuts parlant sobre la depressió que va... No, home, no me jodes, tio, que té que veure una cosa amb l'altra. Sí, és justament això. És justament això. Jo m'imagino en el moment de qui tingués la idea de fer la pel·lícula així, no? De portar el projecte a la productora i dir-li, és que vull fer aquesta pel·lícula, i dir-li, pues xato, aquesta pel·lícula que vols fer és gairebé impossible, no? Perquè clar, és que hi ha escenes molt complicades, jo crec, de portar al cinema, o sigui, ja no de portar al cinema, de fer-les. De què no estàs parlant ara, d'Avatar? No, de Top Gun. Ah, no, van flipar. De Top Gun, van flipar, al moment de portar la pel·lícula al productor i dir-li, més que vull fer aquesta pel·lícula, és que en plan, xato, fes una altra cosa. Sí. Perquè, clar, és que com penses plantejar fer aquestes escenes? És molt bèstia. O sigui, jo em vaig quedar molt sorprès amb com van portar a terme les escenes de vol. Jo em vaig flipar, tio. Estàs veient making of i de més de... No. Fes-li un cop d'ull. Sí? Fes-li un cop d'ull, sí, és interessant, perquè crec que no tots van fer pilot i van tenir, és el que et dic, van tenir molts problemes amb el tema de l'aviació i de més, però bueno, se les van enginyar per treure, exacte. Sí. Molt interessant. Per altra banda, la música per mi és espectacular. Increïble, sí. Tant les cançons sueltes, les ben trobades, ben trobades, tio. Molt ben trobades. Que hi ha una de la Lady Gaga i semblen dels anys 80, Sí, molt ben trobades. Com, bueno, hi ha la cançó principal, no? És coproduïda entre el Hans Zimmer i la Lady Gaga. Flipa. És la cançó que surt al final, em sembla, no? I tota banda sonora vestida pel Hans Zimmer. Sí, això també és... Ja és garantia, també, Hi ha un parell més, però no els conec. El Harold Feltemeyer i el Lord Balf. Vale. No els conec, però estan allà en música. Sí. Deu ser algun tema seu. Alguna cançó d'aquestes sueltes deu ser Sí. d'aquests. Pues sí. La música també està força a l'alçada. Per això et dic, el que dèiem al principi, que està tota la pel·lícula està molt ben vestida, no? És com un cercle bastant tancat, sí. Força contingut, força bé. O sigui, molt xula. Bueno, vols que fem valoracions o tens alguna cosa més? Fem valoracions, sí. Fem valoracions. A veure, quan la maten. Yo no me las he preparado, las iré lanzando al vuelo, ¿eh? ¿Las apuntas tú? Al vuelo. ¿T'apuntes al costat? I tant. Vinga. Vinga, a veure, comencem amb director. Direcció. Començo jo o comences tu? Comença tu. Jo a la direcció li posaria Li posaria un 8 per la complicació, però ho deixaré un 7,5. Vale, mira, jo tinc un 7,5 també. Jo tenia directament el 7,5 posadet, que... és possible que necessités una miqueta més, però... De què? Per mi un 7,5, de més valoració. Per això et dic, jo li posaria un 8, però ho deixo amb un 7,5, perquè jo crec que la complicació de la pel·lícula, que estàs gravant sobre uns putos avions que estan volant. Vull dir que s'està fent aquí, o ja no, o hi ha les imatges que estan falsejades, que hi ha postproducció, vull dir, tot ha de quadrar. Tot això té un mèrit molt gran. Llavors, per això li posaria un 8 per la complicació, però deixarem un 7,5. Sí. Clar, és el que dius, és que no estàs... és a dir, totes aquestes seqüències ho has d'entendre. Sí, clar, han d'anar... Ho has d'entendre, allò. Sí que és veritat que després hi ha un treball d'edició, no? Però bueno, s'han de rodar primer i s'han de tenir en el cap també aquelles seqüències. Hòstia, Déu-n'hi-do. Has de ser una mica un cerebrito per portar-ho a terme, jo crec. Vinga, a veure, fotografia.
Jo fotografia em guardo el que anava posant per de direcció, que són moltes també dels planos que hi havia i com havien triat l'enfoque i tal. A mi jo a la fotografia li posaria també, crec que es mereix un 8 però li posaré un 7,5. Vale. Estic intentant no inflar la xifra, Digues tu quan tens. Jo tinc un 8. Un 8, vale. Jo sí que tinc un 8. Avui seré jo el modest, quan... Veurem. Actors, pues si ho he de fer... Clar, si és en general, clar, hi ha part de l'actuació que em baixa la mitja, però jo li posaria un 7. Vale. 6,5, 7. Vale. 7, tu? Jo tinc un 6. Jo els hi poso un 6. Sí, justament pel que dius i pel que ens passa en moltes altres pel·lícules també. Veiem que hi ha potser 1 o 2 o 3 actors ja poden ser principals o secundaris que, hòsties, que... Es menja la pantalla, sí. Que t'ho mengen tot i els altres que dius, bueno, vale, ho acceptem. Però, bueno, al final has de fer una mitja i ho tenim fet així. No, un 6,5. Li poso un 6,5 als actors. 6,5? Vinga, sí. 6,5. Vale, jo tinc un 6. Vale, l'escena. Escena. Aquí tota l'ambientació. Increïble, tu creus, punto, és així un 8. O sigui, estàs allà. Sí. Vale, jo tinc un 7. Però sí, tota la raó, tu creus. Vale. Efectes especials. Efectes especials, doncs un 8, perquè si efectes especials són més... 8. Sí, exacte, sí, un 8. Jo per mi també és un 8. Vale, banda sonora? Banda sonora 7,5, 8 també. Perquè està molt quadrat tot, saps? I llavors s'engrandeix tot en general d'aquesta pel·lícula. Llavors la banda sonora li posaria... No, un 8 pels dos, pel Hans Zimmer i la Lady Gaga. Sí, es mereixen un 8,5. Oh, que grande, tio. Vale. Sí, jo tinc un 8,5. Sí, perquè després em vaig estar escoltant a Spotify, em vaig estar escoltant la banda sonora i, o sigui, és bastant pels de punta, Que bé, doncs me la posaré a Spotify. Em va agradar molt, la veritat. Vale, i per acabar una valoració així general, un còmputo general. General com a pel·li, per mi és un 8. Un 8 de valoració general. Vale, jo tinc un 8,5. Vale, t'assumo tot el teu? Sí, vinga. Vinga, a veure, deixa'm un... Sí, i tant. Uns segons. I tant. I tenim 8 i un 8. No pot ser, m'equivoco. 3, 4 són... 8 per 4, 32. Més 6,5. Més... Dios, espera. Va, un segon, Un, dos, li fiquem la general i ja està. La nota. La que tinc de general, sí? Deixa'm fer una mitja. No, perquè veus, jo a la puntuació... o sigui, valoració general tinc un 8,5 i després em baixa, com que fas la mitja, em baixa en 7,6. Val. 2, 3, 4. Vale, i ara 6,5 i 15. Sí, 7,5. Vale, 53,5 entre 7, no són? Doncs mira, la mateixa, 7,6, igual. Mira. Hem fet el mateix, 7,64. Tots dos igual, 7,64. Veus que al final tu tenies una valoració general de 8, jo tenia un 8,5, però com que, bueno, anem fent la mitja, igualment hem estat molt a la part, sí. A la part, I tant, amb les valoracions. No, es nota que és una pel·lícula que ens ha agradat, l'hem gaudit i del cinema es tracta d'això, al igual que la música, vull dir, si a tu t'aporta alguna cosa i ho gaudeixes, doncs pa'lante. Clar que sí. I ara hem de veure, perquè ens recorden, no sé quan és lo dels Oscars, la cerimònia dels Oscars, farem programa, vale? I aviam quants Oscars s'emporta aquesta pel·li, perquè està nominada a 6 Oscars. 6 Oscars nominades, sí. A mi m'agradaria que ni que sigui un se l'emportés, estaria molt bé. I crec que no hi ha molta competència, He d'acabar de veure pel·lis que estan nominades, però... Veurem. Tu em vas dir aquella de la noia xinesa aquella, de tu, jo i mañana, los de los multiversos. Sí, yo, tú, para siempre, en todo sitio, en todas partes y de todas maneras. Aquesta. Y su puta vida. Que sembla el títol d'una pel·li porno, no? Una merda de pel·lícula, per favor. Sí, en sèrio? Per mi és d'aquelles pel·lícules que estan ultra inflades. Sí.
simplement per la trama, perquè, quina cosa més diferent, que és un multivers, és diferent, tots són pel·lícules multiversos, però bueno, és igual. I tal, i després la veus i dius, hòstia puta, que s'acabi ja, tio, m'està ratllant moltíssim. No. Hòstia, em fa molta mandra veure-la, i amb el que tu m'estàs dient... Bueno, potser no, potser tu li trobes coses que... Però saps què passa? Que amb els potser et menges 3 hores de la teva vida, te les gastes. Clar, sí. Sí que és veritat que, mira, he de destacar una cosa, que jo vaig quedar flipadíssim, amb el paper secundari de la Jamie Lee Curtis. Val. Em vaig quedar flipadíssim, amb aquesta dona. Sí, és una bona actriu, no? Vaig quedar flipadíssim. I sí que és veritat que la Michelle Yeoh, que és aquesta actriu, l'actriu protagonista, és una actriu que també m'agrada moltíssim, en totes les altres pel·lícules que he anat fent, o en moltes altres pel·lícules que he anat fent, des de Tigre i Dragón i algunes altres. És bona, sí que és bona, sí. Que també és d'aquestes actrius que, hòstia, és que sempre guanya, sempre porta i sempre és un win-win. Però per l'altre, tio, amb coses que dius, o sigui, no sé si és de riure, no sé si s'estan enfotent de mi, no sé si m'estic rient amb ells, no sé si em fa gràcia, si no em fa gràcia, no, o sigui, no. I per altra banda, ja em va caure absolutament als peus, perquè és que per mi és de les pitjors actuacions que he vist, del Jonathan Kwan, aquest, el Data de... El dolent o què? Sí? Saps qui és, no? El nen asiàtic que sortia en Indiana Jones. El d'Indiana Jones, pensava que el del Goonies. Sí. Bueno, és el mateix, doncs aquell. Va ser el mateix nen. Vale. Clar, surt d'aquí i... Home, però aquest xaval quan porta sense fer un paper? No sé si... Home, doncs t'ho dic, però... Bueno, però no és excusa. Com has dit que es diu? Es diu... Jonathan Ke Quan. Aquí està Ke Hu Quan, no? És aquest equivalent. Bueno, serà la traducció... No, mira, el 84, 85, 86, 91, 92, després el 97 i d'allà el 2002. 2002. I el 2002, 2003, 2021. Tio, què vols que et digui? Vull dir, i segurament no li van tocar papers estel·lars, saps? Va participar a Indiana Jones no sé quants... Sí. Sí, la segona part, ¿no? El Templo Maldito... No, dic el 2000 i pico, Indiana Jones rodando la trilogía. És un documental. Mira, és normal. Surt a Loki. No sabia que sortia Loki. Ah, sí, imagina't. Totalment desapercebut. Tío, que no li pots demanar peras al olmo, que és lo que hay, tío. Que, pobre, saps? És lo que tiene. Però bueno, que a part com a pel·lícula veig que no et va agradar en general, vull dir... No, en general no. Ja està. Sí que és veritat que hi ha coses molt xules, hi ha moviments de càmera molt guapos, molt interessants. Però crec que són moviments de càmera o efectes visuals molt d'After Effects aquests que qualsevol niño rata pot fer des de casa seva. Vale. El que passa que, portat al cinema, en gran pantalla, o sigui, amb aquest format així de cinema, doncs, potser és més espectacular. Però bueno, ja veuré, li faré un cop d'ull, però vull preparar-me pels Oscars, vale? Per quan fem el programa i tal, doncs parlar... Ja em diràs, home, l'hauries de mirar, jo crec, l'hauries de mirar. És que tinc també pendent la de RRR i són 3 hores i 5 minuts, vull dir, aviam, no estic preparat per veure dues merdes a la mateixa vida, saps? Sí. Clar, és que... Bueno, pot ser una tarda complicada o... Fes-te amb una tarda. Sí, clar que sí, que vols que surtin les notícies. No, però si és una merda, doncs mira, te n'oblides, ho has fet en un dia i ja està. Ara, que si t'has de menjar dues merdes amb dues tardes diferents, doncs has perdut dues tardes. També és una manera de veure. Filosofia positiva. Bueno, per mi ho podem deixar aquí, Ja ho tenim. Està aquí? Sí. Doncs no tenim... No sabem què farem al primer programa. No, i no tenim ruleta, però... Tens alguna suggerència, alguna idea, algun cap? No? Bueno, sorpresa. No, sorpresa, sí. Surprise. Sí, sorpresa, ja està, sí, total. Vale. Fantàstic. Doncs vinga, Harold, com sempre, una abraçada. Igualment, Sergi. I qui sigui que estigui a l'altra banda i ens escolti, petó una abraçada. T'estimo, siguis qui siguis. T'estimem.
I que vagi molt bé. Vinga, Apa, adéu. adéu.